Bé, no és exactament continuació d'Ànima Mesquina. De fet, aquí, el Xavier, que el veig per allà al final, quan el llibre ja estava editat, tot parlant precisament d'això, d'aquesta idea de què li deu la noia del retrat a Ànima Mesquina, li vaig explicar què era i em va donar el concepte, que en aquell moment jo no el tenia, i és un espírit. Perquè en realitat, d'Ànima Mesquina el que faig és agafar un personatge i a partir d'aquí explico què li ha passat en aquest personatge des del punt en el qual el vaig deixar a Ànima Mesquina. Hi ha molts temes interessants i per tant els hem hagut de fotar, els hem de reduir una mica. Però hi ha la qüestió de... Després tornaré a referir-me als personatges en general, però jo parlo dels caràcters de les persones. Hi ha caràcters que són molt forts, que tenen un ascendent brutal sobre la resta de persones, perquè són dominants, són caràcters que imposen. I aquests caràcters, aquests temperaments, aquestes maneres de ser, mira, quan el personatge és present en la història, quan la persona és al costat de, doncs es pot arribar a entendre més fàcilment. Però aquests caràcters, quan són tan forts que fins i tot sense ser-hi dominen, no sé com es forgen aquests caràcters, és a dir, què els alimenta? Perquè això és un tema que has tractat en el fons a l'hora d'abordar la noia del retrat. La narrativa de la Sílvia Romero ens té acostumats a qüestions incendiàries. Flames, focs, i evidentment a la noia del retrat no hi podria faltar un tret diferent. No donaré més detalls, No. El foc, des del teu punt de vista, és més destructiu que purificador, més purificador que destructiu, tota la vegada. Per què aquesta atracció pel foc? Què és el que et crida que aquest element aparegui? Això sí que... Com que jo també volia parlar del foc, jo també volia comentar una cosa del foc, ara faré aquelles coses que faig jo de les presentacions així actives. Diu, el desperta la sensació d'ofec. Al seu voltant tot és negró. Sent la ment enterbolida. L'ofec li obtura la gola i el que és pitjor. Comença a entendre d'on ve tot aquest vel de nebulia que l'encercla. Foc! Les llengües sinuoses de les flames llepen la tenebror i devoren els llenços, apilonats de qualsevol manera al bell mig de l'habitacle. S'aixeca del jaç i avança cap a les pintures, la seva creació. A la tercera passa es desploma. La porta. He d'arribar a la porta. Però encara s'arrossega cap a la foguera per salvar la seva obra. I en estirar un dels llenços, la pintura rellisca de la tira flamejant i cau damunt del seu braç estès. El dolor és intens, punyent, lacerant. De terra estant, oeix el batibull de l'exterior. Sent veus, sent cops, sent crits, corredisses, laments, fins que deixa de sentir. A veure, aquest text, que ja dic que he fet un extracte per no llegir tot el capítol, que potser s'hauria fet massa llarg, ja ens centra en aquest concepte del foc, que és un foc que trobarem altres vegades en aquesta mateixa novel·la, ho trobem en Jurament, ho trobem a Ànima Mesquina, ho trobem a Amor a sang freda, a més novel·les, sí. Jo he de confessar que a les primeres novel·les que van apareixent aquest element del foc, jo no era conscient que apareixia. Va ser quan m'ho van comentar, que m'han dit, quina mania tens amb el foc? I va ser quan vaig pensar, jo tinc mania amb el foc, i em vaig adonar que és cert. Vull dir, sembla que tingui no una obsessió, però sí que tinc una tirada a fer servir el foc com a element de diverses coses. Sí que és veritat que a mi el foc m'agrada, amb el benentès que m'agrada el foc
de la llamp de foc, m'agrada el foc de la foguera de Sant Joan, m'agrada el foc de les festes de Sant Antoni del poble on fan una foguera de no sé quants metres d'amplada i no sé quants d'alçada, que allò és espectacular. O sigui que el foc en aquest sentit té allò tribal. Jo no sé si tinc un element molt troglodita dins meu, però realment em crida, ho reconec, vull dir, em crida molt, em fascina. Un tema que també m'interessa molt que puguis fer-hi referència, perquè crec que has dedicat moltes hores a treballar-lo, és el tema de la documentació, d'informar-te molt bé perquè no es tracta de llegir 4 articles enciclopèdics per contextualitzar una història, no, es tracta de ficar-s'hi de ple com un personatge més de la història i, per tant, es tracta de saber molt bé de què s'està parlant. I això la Sílvia doncs ho aconsegueix, i analitzant temes molt diversos, no només d'una determinada matèria. Tampoc faré spoiler, ja el llegireu, o si ja l'heu llegida ja m'entendreu a què em refereixo. Des de la història del barraquisme, la postguerra a Canàries i a Barcelona, qüestions fins i tot d'una complexitat mèdica determinada. Tot això, en fi, parla'ns una mica de tot aquest procés d'absorció d'informació útil i necessària i després depurar-la per ajustar-la a la història.